quan comença a ploure una mica i continua durant 3 o 4 dies, penso en aquell, precisament en 30 anys enrere. No? Va començar la pluja i pluïva dies i, bueno, i va arribar un moment pues, que tanta pluja, pues, el riu es va desbordar. L'aigua ja passava per sobre, ja ben bé, ja hi havia, potser ja passava un pam ben bo d'aigua per sobre del pont de la Rotonda. Quan tot de cop vam veure com una onada de que passava per sobre sense saltar la carretera del Muret i tot un bolo va aparèixer i va desaparèixer com una balena. Us asseguro que feia por, eh? Feia... Això és la impotència, allò que... I ara que... Recordo que el dematí, quan es va fer dia, vaig anar a la plaça del poble a mirar-ho i semblava una piscina, tot. Un moment, en una conferència vaig trucar directament a la policia i allà la policia em va informar de la situació. Aquella nit la vaig passar fatal. Entrava moltíssima més aigua de la que no, la bomba no podia engullir. I jo vaig dir, Ramon, la cosa no pinta bé, dic, hauríem de marxar. I a poc a poc, i l'aigua anava pujant, vull dir, amb mitja hora ja teníem aigua fins al genoll. Sentíem molts sorolls a la paret de la casa, bum, inclús que tremolaven inclús les copes de la cuina. Es va estripar la muntanya, literalment, i va quedar un sorc. I van cridar la madeu de la Massana, que baixava l'aigua impressionantment, i les cisternes pues, li feia molta por al noi que estava de guàrdia, que era un xòfer. Hi ha hagut una explosió de gas a la Massana, amb el conseller Amadeu Rossell diu en una situació crítica. Jo, a mi em va afectar bastant. La mort de l'Amadeu em va tocar fort. Em va afectar bastant. I clar, estava agafat de la mà. Igual com tot fenomen d'aquests de risc, provoca diversos mals. Primer, els mals a persones, que desafortunadament a Andorra va haver bastant mort. Veure aquella nena tan petita, i jo tenint una filla que era més o menys d'aquella edat, em va agafar... En els primers moments jo em trobava fora, jo vaig marxar per viatge particular a Suïssa i arribant a Suïssa a les 7 o les 8 de la tarda vaig trucar aquí i em van dir que la situació que estava. I bé, allà, des d'allà, pues, vaig estar en contacte amb qui n'ocupava el meu càrrec, el senyor Aleix, fins a les 2 del matí. A les 2 del matí es va trencar totes les comunicacions. Esclar, estàvem aquí jugant aquell diumenge amb els nanos, precisament. No sé si a Parxís o posa una cosa de diumenge, perquè plovia, i lo típic. Jo recordo un dia trist, un dia nublat, un dia de sorpresa, un dia en el que en arribar a la feina estava tot paralitzat, el trànsit estava complicat, i bé, venint de casa meva, que jo vivia a Príncep Benlloc, a l'arribar al pont del que llavors era el prisònic, em vaig quedar parat, no vaig poder passar. Era bastant previsible perquè el dia anterior havia plogut molt, havia sigut un dia bastant complicat a nivell de trànsit. Jo recordo aquell diumenge una pluja suau, de que la gent a la Seu doncs, et deia que el Segre anava baixant gran i gros. Efectivament, dues o tres vegades em vaig atençar el Segre, a la tarda del mateix diumenge. La nit abans d'això hi va haver una reunió, van pujar al Rotari de Marbella, va pujar a fer una festa aquí a Andorra, i érem a l'hotel París-Londres. I aquella nit, mentre estàvem allà dintre, se sentia un rebombori, i eren les pedres balirenques, que en diuen aquí, les grosses pedres que hi ha sota del París-Londres, baixaven ja pel riu. Bueno, allò es va acabar, tothom va marxar, vam poder arribar a casa, i es va tallar el riu a baix a la Rotonda. El dissabte ja va ploure tot el dissabte i el diumenge no va parar amb tot el dia.
Jo estava a la farmàcia de l'Engordany i vivia allí també, i llavors vaig baixar fins a baix al pont de Santa Anna, allà a la vora de l'església, i ja vaig veure que el riu baixava enormement ple, tothom estava mirant el riu, el comentari general pues, era que, ostres, això pinta molt malament, aquí això no va bé. Bueno, pues, tenia 7 anys, me'n recordo que estàvem a casa, que havia plogut durant tot el dia, i bueno, per la tarda havia sortit amb una amiga a fer una volta pel barri, vam veure un riu, que normalment no passa aigua i aquell dia baixava a vessar. I vam dir, ui, aquí passarà algo dolent. Vam anar cap a casa. Un diumenge, a la tarda, que plovia molt i que baixava un riu molt gran, perquè nosaltres, bueno, jo visquia amb els meus pares, que els meus pares encara viuen actualment allà, a l'edifici Riera, Sant Julià, que baixava un riu molt gran. I ho recordo veient-ho des de casa. I vaig haver de baixar una cuba d'aquestes negres que normalment van a dins de les gasolineres, d'estocatge, i em vaig quedar molt sobtat. El dia aquest va començar així plujós i bueno, tot el dia va estar plovent. Llavors, pues, la cosa no pintava gaire bé. A partir de les 5 de la tarda, llavors, el torn que estàvem de festa, llavors van començar a cridar. Vaig veure ja com el pont de, diguem, de la rotonda, aquell pont, doncs ja l'aigua ja passava, ja començava, era el vespre, ja va estar entrat el vespre, cap allà a les 9, les 10, les 11, i ja començava a entrar l'aigua, a passar per sobre del pont de la rotonda. Estan a casa, ja tenies esgarrifants, només estar a casa veient el que passava. Sí, molta por. Ho vam veure directament, sobretot a la zona més poblada d'Andorra i Escaldes, la sensació d'apocalipsi que hi havia en aquella època, quan vèiem el riu que baixava desbordat per tot arreu, o sigui, pels carrers i per l'avinguda Meritxell i Cardemany, amb material arrossegat de tot tipus, des d'arbres a dipòsits de gas, material de totes les botigues, semblava realment que allò era l'apocalipsi. L'aigua, lògicament, baixava a una velocitat enorme, topava contra els pretils dels ponts, no solament l'aigua, sinó el material arrossegat, amb un soroll enorme. El riu ja havia sobreixit, passava per sobre del pont, i allò era fort, allò era impressionant. Total, que al cap d'una estona d'estar per allí ja s'havia fet fosc, ja recordo que era de nit, i res, pujo, me'n vaig cap on tenia el cotxe aparcat, i encara no havia res, arranco el cotxe, i pel retrovisor encara no havia arribat més o menys allà a l'alçada de la STA, i de cop i volta veig que per on tenia jo el cotxe aparcat, pel carrer aquell de l'Hiper surt una tromba d'aigua, hosti, però una tromba impressionant. Dic, ui, ja em vaig acollonir una mica i me'n vaig anar de seguida cap a casa. Dic, vam anar allà darrere de l'Hiper, que va ser el més fort, que hi ha l'hotel Petit Usa, i allà hi havia els meus companys que estaven treguent aigua amb una bomba. I jo quan vaig arribar, bueno, doncs es vaig anar ajudar, i amb el meu company li vaig comentar, perquè vaig veure que entrava moltíssima més aigua de la que no, la bomba no podia engullir. I jo vaig dir, Ramon, la cosa no pinta bé, dic, hauríem de marxar. Llavors el meu company va dir, vols dir? Dic, sí, perquè no veus. Entra molt més aigua que no pas la que treguem. Llavors, bueno, a partir d'allò vam plegar, i quan, just quan estàvem, que ja havíem atravessat el poc puesto que n'hi ha de l'Hiper al nostre carrer Riberaigua, que estàvem allà bon, pues just quan vam arribar allà es va desbordar, va entrar el riu per l'Hiper,
que va ser la catàstrofe, tot el més gros, i a poc a poc, i l'aigua anava pujant, vull dir, amb mitja hora ja teníem aigua fins al genoll. I després la meva germana i la meva mare aguantant la porta, era una porta de vidre, me'n recordo, és algo que em va quedar marcat, que la porta estava bombejada de la pressió que venia d'aigua, perquè clar, l'aigua venia d'aquí de l'hiper, i girava i tota la pressió venia justament aquí. I bueno, mentre estàvem allà aguantant, veiem la gent aquí al costat de la Pasteur, teníem una petita llinterna, els hi fèiem llums, veiem si ens veia algú, tothom estava mirant com baixava el riu, però ningú ens veia. I bueno, això que vam veure, totes les reixes de l'hiper, començar a trencar-se, a arrencar-se les reixes, a sortir mobles de 10-12 metres, a sortir teles, a sortir caixes de tabac, a sortir els butter cookies aquests de l'època, bueno, va ser impressionant, eh? Vull dir, llavors ja hi ha aigua fins aquí. La botiga plena d'aigua, i bueno, quan vam veure el panorama vam dir, d'aquí o sortim o aquí ens hi quedem. I bueno, vam obrir la porta, i al moment de sortir tal i qual, de cop i volta, el meu pare, la mare i la germana van sortir, però com a mosquits. Hòstia, jo em vaig quedar així. Em vaig tirar una mica endavant i llavors ja vaig sortir disparat. Llavors, pel riu, el riu als peus de davant, així com podia, i dic, bueno, em frenarem els peus, em pararé. Pam! Impossible. Vaig soltar. Després hi havia una altra a davant de la banca mora, una altra posta d'aquests de prohibit aparcar. Dic, m'agafaré aquí, me'n tinc d'agafar amb algun lloc perquè si no me'n vaig. I tampoc. M'agafava com puc, res. I llavors vaig tirar cap a l'escala i llavors com vaig veure tot de gent allà al costat i la meva germana i la meva mare que havien sortit del riu. Hi havia, i encara li dono gràcies, el Gerard de la casa, que, bueno, que les va treure, i jo quan ho vaig veure vaig anar tirant, i me'n recordo, vaig estar mig nedant a contracorrent, i va ser d'agafar-me, però de pel·lícula, d'agafar-me i treure-me. El meu pare va, quan va arribar aquí al llac que s'havia format davant de la viuda Rossell, del garatge, es va poder desviar, es va ficar sobre un cotxe, gelat de fred, bueno, i va estar esperant, aviam si veia algú, tal qual. El cotxe va començar a flotar, va canviar de cotxe, fins que va arribar el sereno de la viuda Rossell, amb una llinterna, el va veure, va obrir la porta, bueno, el va acollir, li va donar una manta, tal i qual. L'hotel el tenia en ple, perquè devia ser un pont, hi havia molta gent, i bueno, vam començar a treure coses de la botiga, perquè l'aigua va començar a pujar. On hi havia abans el Sagardi, on ja que hi havia el Nou, era un pàrquing, que és on anava el riu, i va començar a vindre l'aigua, ja desbordava l'aigua, i teníem una cuba de gasolina, que la teníem allà aparcada, i va començar a flotar, i això ja era cap allà a les 11 de la nit o així, i ens van dir que es tenia que estacar, perquè teníem por que fessi un tap allà amb el pont del Prisúnic. Bueno, l'hotel el teníem ple, clar, nosaltres la cuina la teníem a baix, al primer pis, se'ns va inundar tot, no hi havia menjar, i bueno, ens passaven el menjar des de l'escala amb una corriola que vam fer fins al primer pis on jo visquia, i ens anàvem passant el menjar per la gent, perquè teníem a l'hotel a tope, unes 160 com a mínim, més personal, més tothom, unes 180 persones segurs que hi eren. Bueno, nosaltres quan vam sortir el dia següent, quan va baixar el riu, que va baixar, vam ser els primers a sortir, nosaltres, que ens havíem de buscar una excavadora, amb una pala, i ens van treure, amb aquella pala del primer pis, ens van agafar la gent, anàvem sortint per la finestra i ens anàvem traient. I ens van treure, jo vaig sortir dels primers amb la meva mare, el meu pare es va quedar, jo i la meva mare i la meva germana vam sortir amb la pala. Després de sopar, el meu pare se'n va anar a dormir i la meva mare deia, ostres, aquí hi ha molt moviment de gent aquí al carrer, vaig a mirar a veure què passa. I quan va baixar al carrer, el riu s'emportava els cotxes que hi havia per aquí aparcats. La meva mare va pujar corrents i li diu al meu pare, escolta, em diu que no sé què passa aquí baix, diu que els cotxes se'ls estan portant, diu, el riu ve a tope, diu, vés a mirar, diu, a veure si hem de marxar o hem de fer alguna cosa. Als 5 minuts puja el meu pare corrents, Viviana, Viviana! Diu, agafa tot el que puguis que marxem, diu, que aquí al pont del Poblador, diu, hi ha una bombona d'aquelles dels hotels, de gas, diu, que està perdent el gas. Diu, val més que marxem d'aquí, no sigui que peti, diu, ens quedem aquí a casa i ho passarem malament. Llavors, la meva mare va agafar com va poder tot el que va trobar,
que si galetes, que si llet, diu, per lo menos si podem passar un parell de dies fora de casa, diu, que els crios tinguin algo per menjar. Va agafar la pota del pernil, corrents escales a baix a mig vestir perquè no portaven ni botes posades, clar, estàvem a casa. I la veritat és que ens vam anar a dormir dient, bueno, ens anem a dormir. Però ja a les 2 del matí ens va venir a buscar la policia per fer l'evacuació de la casa. Això sí que va ser impactant, perquè ens vam trobar que hem de sortir corrents, ens en portem el just i necessari, la policia ens va evacuar. I vam anar a casa dels avis, dels iaios de la meva cosina, que vivien més cap a, no tant del costat del riu, sinó més al centre, i vam passar la nit allà. Però curiosament, recordo que ploia, que de nit, que de gris, que de tot. Uf, és allò que tens aquell sentiment que com si fos allí, no? Que baixàvem les escales perquè no hi havia llum, que ens vam quedar sense llum, i tot aquest tema a mi em va impactar molt. Baixava el riu amb molta aigua i va començar a traure la terra de lo que era aquell talús que hi havia, de 2 metres, fins que va arribar a lo que és la carretera, l'alquitrà. Llavors se van trencar les planxes de l'alquitrà i van caure 4 o 5. I sort van tindre d'aquelles planxes, perquè l'aigua llavors marxava cap a l'altre costat. I llavors, quan va marxar cap a l'altre costat, hi havia unes màquines que van desviar el riu, perquè si no, aquells edificis de la banda de l'esquerra haguessin caigut. Jo i els Mossos vam sortir, vam anar cap allà a vora dels ponts, i els ponts que en diuen les palanques, i miràvem el riu una mica de lluny, i no podia estar res. La gent a la Massana, com que eren fosques, van treure la llum, no es veia res, tot anava així. I llavors ja ens vam trobar que la mateixa força de l'aigua, això a les 8, 8:30 del matí, ja no ens va girar la mateixa màquina que hi havia pràcticament un metre o més d'un metre d'aigua a la calçada. I ens va girar la màquina, i llavors vam tindre que donar la volta per la zona de Prada Ramon, que també era impressionant en aquell moment, perquè, clar, estava tot ple d'aigua, estava tot inundat, i veies bueno, tota la gent a les finestres, i passaves, evidentment, no hi havia ningú, només hi havia tot d'aigua. Però el fenomen no justifica per la quantitat de pluja. Em sembla que va caure, va caure molta aigua, però no justifica el fenomen, que sembla que van caure 120 litres, que és bastant, però no... I el fenomen el va produir la sortida de les fonts subterrànies. Recordo que el dia de l'aiguat havia plogut molts pocs dies, no havia plogut gaire. Va ser un moviment de terra. Va ser un moviment que va saltar l'aigua i va passar per totes Caldes, va morir molta gent. Una tarda de diumenge, estàvem aquí, en aquest mateix espai, i de casualitat havia vingut la meva mare a passar el cap de setmana. I van cridar l'Amadeu de la Massana, que baixava l'aigua impressionantment, i les cisternes pues, li feia molta por al noi que estava de guàrdia, que era un xòfer. I va pujar ell. I jo li vaig dir, home, no pugis sol, puja amb els bombers o crida amb algú. Immediatament, jo que soc previsora, va, posa't les botes d'aigua, però fins on arriba l'aigua? Diu, és que diu que arriba molt alt, que no sé. Bueno, va marxar i ja pots imaginar-te. No va tornar. Ja no hi havia llum a la Massana. I ells anaven a Tiento. Van entrar fins al depòsit del gas
agafat del noi aquest del xòfer, que es deia Gregorio, que era més baixet que ell, però anaven així a tiento perquè no havia llum, per arribar a tancar les aixetes de les cisternes grans, que era la por que tenia ell de que passessi alguna cosa pitjor. Però el problema és que estava assegat al tubo, alguna pedra, algun tronc, allò baixava tot. I bueno, van vindre dos bombers, i ell i jo. I bueno, no es van donar compte en un moment donat, ja feia una estona que estàvem aquí mirant, que el riu havia rebentat algun tubo del gas, perquè les cubes estaven allà al darrere tocant el riu. I com entrava tot el riu per allà, doncs va rebentar algun tubo o bé de la xarxa, que sortia que el poble anava tot amb gas, o bé de la boca de càrrega dels tanques, no sé. I bueno, van arribar a tancar-ho, però és clar, no va servir de res, perquè algú va donar la llum, i en aquell moment es va encendre, més que una explosió, va ser una encesa, perquè tot el gas queda flotant sobre l'aigua. I llavors això va ser el que ell es va cremar. El Gregorio era més petit i es va poder enfonsar dintre de l'aigua. I just solament li va passar una mica de cremada per aquí. La seva dona, la dona del Gregorio, m'explicava que el va agafar després riu avall, perquè, clar, del susto, del cop, es va quedar inconscient i el va poder agafar com un peix així. I a l'Amadeo, pues, esclar, suposo que dels mateixos nervis o així, ell no es va... Esclar que es va veure que s'havia cremat, però no va veure la seva gravetat, va sortir a la carretera i algú el va baixar fins a l'hospital. Pràcticament jo estava tota sota l'aigua i ell m'aguantava de la mà. I clar, al moment del boom, ell me va deixar anar i l'aigua em va arrastrar sota un camió. I bueno, jo quan vaig sortir d'allà, ell encara era aquí i no vam parlar, no vam dir res. Ni un ni l'altre. Només vam sortir i després el van agafar en un cotxe, el van portar a l'hospital i jo pràcticament no tenia res. Una mica cremat aquí el cabell, aquí el cap i l'esquena, però portava un anorac de vellut. I llavors es va cremar l'anorac aquella i a mi doncs, no em va tocar. I ell, la desgràcia va ser que ell portava un impermeable d'aquells per l'aigua, plàstic. I clar, de cintura en amunt, amb ell el va abraçar. Algú em va trucar de l'hospital dient el seu marit, l'Amadeo Rossell, s'ha cremat, vol dir que no és un bomber. Imagina't quina tonteria que vaig preguntar. No, no, és l'Amadeo Rossell. Llavors vaig baixar com vaig poder. Quan el vaig poder veure, no era ell. Tens que pensar que la seva inflor estava tan inflat, tan com un negret. Ell és un home, tenia el cabell completament llis, tot arrissadet, o sigui, el nas era ample, tot ell era, no era ell. Vaig veure, perquè ja estava allí, a la dona de l'Amadeo Rossell, l'Angelines Tarradellas. L'Angelines Tarradellas, que estava, com és obvi, normal i natural, estava molt afectada de la situació de tota la nit, de la situació en què es trobava el seu marit, i preocupada i enfadada, en part, perquè li deien que ella no podia baixar amb l'helicòpter, que l'helicòpter la necessitaven. I vaig tindre la mala pata que no em van deixar anar amb l'helicòpter amb ell a Barcelona, perquè es pensaven que jo m'impressionaria moltíssim. I va ser horrorós perquè em van donar un Valium 10, que me'n recordaré tota la vida, i no podia caminar per la carretera perquè teníem que anar, no podíem anar amb cotxe. Vam tindre que baixar a Sant Julià caminant. I em portaven per... no sé, no recordo qui, però m'ajudaven a caminar. Tots dos a peu vam agafar la carretera,
molts trossos de la carretera ja no hi eren. I recordo que a la Font de Ferro hi havia un pam de cera, molt poca cera, és a dir, que l'aigua la teníem agafats a la corda, amb una mala corda la mà a la paret. Vaig arribar a Sant Julià, i això sí, l'Amadeu Rossell, el joier, amb el jeep, no sé si conduïa ell, però sí, em va baixar per la muntanya des de Sant Julià a la Seu d'Urgell. I jo recordo que devia ser... No, feia molt poc que havíem sortit de Sant Julià cap a la Rabassa. Vam veure el cap d'ara, que ja baixava cap a la Seu. I recordo que l'Angelines, jo li vaig dir a l'Angelines, diu, Angelines, aquest és l'helicòpter, dic que porta l'Amadeu. Dic, per tant, ara nosaltres estarem una mica, perquè hem d'arribar fins a Rabassa, baixar, bascaran Estimariu per l'altre costat, dic, i arribar a la Seu, dic, però ja està. I la Seu d'Urgell, la dona del Tàpies, del Castell Motel, em va portar amb una avioneta a Barcelona. Hi ha una cosa que em sap molt greu també, que és la gent que va desaparèixer. I quan dic desaparèixer, és desaparèixer, que no ens han tornat a trobar els seus cossos mai més. Va haver-hi una mica de desgavell, que vols que et digui, sobretot a l'evacuació de la Massana, no? Que es va dir evacuem, es va fer d'aquella forma que potser no hi havia els plans de protecció civil que ara tenim. Però clar, la gent, en una situació de por i de pànic davant d'un anunci d'evacuació per perill, és massa la gent que va agafar i es va tirar a la carretera i no hi havia ningú que els guiés, que els acompanyés o que els expliqués que molts trams de carretera se'ls havien portat al riu i que de nit, plovent, amb les llums dels fars, que no són de xenon com ara, doncs no van saber veure l'esvoranc i per allà van caure. No sé si me'n recordo d'aquest agent de circulació que es diu Manuel Ribas, que viu encara a Escaldes, penso que encara diu Escaldes, que aquest va salvar molta gent aquí de Massana. Particularment nosaltres teníem aquí l'hotel de la Massana, hi havia un cotxe de valencians que volien marxar. I els vam dir, no es mogueu, sou pas d'aquí. Aquí l'aigua no hi arribarà, no es mogueu d'aquí. O sigui, jo, si haguessin agafat l'autocar i marxar, podria encara al riu. Aquí també va un company nostre es va cremar també, perquè van anar a fer servei aquest, i just llavors es van trobar amb l'amo, que era el senyor Amadeu Rossell, i llavors bueno, va ser quan, just quan estaven allà per tancar, es va encendre una mica allò, el gas, i van tenir la sort que el meu company es va cremar una mica la mà i va tenir la cara cremada. Bueno, no sé si era el segon dia, o el primer dia, ara no recordo, vam pujar a la Massana amb els bombers, recordo que eren bombers francesos, i bueno, a la Massana, al carrer, no hi havia ningú, recordo només un gos que vivia a la Massana, però no es veia ningú. Crec molt que es havia evacuat i estava cremant una gran llamarada en el dipòsit de gas, i els bombers que l'anaven regant amb aigua per refredar-ho, perquè no s'escalfés. Llavors, per solucionar el problema, es va demanar algun voluntari que pugés a tancar la vàlvula, i hi va haver un bomber francès que es va oferir voluntari a pujar-la a tancar, la va tancar, i es va aturar la flamarada que hi havia, bastant considerable. Jo m'excuso que no vaig donar gràcies a ningú, però vaig estar 3 dies als seus peus, que és l'únic que podia tocar, les cames i els peus, tot el que més. Amb una bateta verda em deixaven estar allà. I passant els dies, perquè els seus pares havien marxat a Brussel·les i no m'havien... Li havien dit a ell on eren, però no a mi. I llavors vam buscar-los per l'ambaixada, els vam trobar, els vaig mentir, els vaig dir que s'havia cremat les mans, fins que van arribar, perquè tenia que desenxufar-lo, perquè no tenia vida possible. I aleshores, pues, la vida es va trencar d'una manera bestial. Ell tenia 38 anys, jo tenia 32 i 3 nanos.
La magnitud dels aiguats jo no el vaig veure fins a l'endemà al matí. A l'endemà al matí, dilluns, obro la farmàcia i de cop i volta tothom, el comentari general, doncs era aquest, vull dir, el desastre que havia passat per la nit, l'aigua que encara començava a baixar una miqueteta, però encara estava en ple apogeo, i, hosti, en un moment veig que la gent comença a vindre a la farmàcia, i en un moment es va agotar, això me'n recordaré sempre, es va agotar. El primer que es va agotar va ser la llet de la canalla i l'aigua embotellada que teníem. Hosti, això es complica. Això es complica, els medicaments no tant, perquè la gent, vull dir, encara tots els que tenien els seus tractaments doncs els tenien, i els que no doncs els van anar agafant una mica més tranquil·lament, però el primer que es va agotar va ser la llet, les papilles de la canalla, els potitos d'aquells de menjar, de criatures, i l'aigua embotellada. En un moment ens vam quedar a zero. Dic, hosti, i llavors allí vaig veure que la cosa anava ja molt més en sèrio. En aquell moment els meus pares i els meus tiets tenien un supermercat a Sant Julià, supermercat Gabriel, i es va decidir obrir cap a migdia, i van tindre que posar dos somatents, perquè hi havia, com a les pel·lícules, quan hi ha una catàstrofe que la gent va corrents a buscar els aliments de primera necessitat, jo recordo que la gent entrava amb carros i omplien doncs, 20 paquets de pasta, 10 d'arròs. A mi amb un company, que ara viu a Benasc, ens va tocar un torn de vigilància per evitar el pillatge i aquestes coses, doncs vam passar la nit següent patrullant entre cometes, que vol dir estar com pots allí a l'Andorra 2000, el que llavors eren les tines, l'entrada de l'escala, durant unes hores fins que ens van rellevar. I aquí recordo una altra imatge que era de clar, les botigues estaven obertes, tot estava trencat, i el que llavors era l'Andorra 2000 tenia un subsol, un magatzem, i podies baixar dos o tres graons i vam treure el cap i tot surava de formatges de bola. No és conya, no és un tòpic, és veritat. No només els que baixàvem pel riu cap a la Seu, sinó que aquella imatge de boles vermelles surant va ser molt, molt impressionant. Hi havia un senyor allà gran amb una noia jove i un gos que estava al pont. Jo anava a mirar el riu i diu, no, diu, vostè no pot passar aquí. Dic, com és? Diu, dic, sóc el cap de govern. Diu, ja ho sé. Diu, però no pot passar. Dic, bueno, diu, no, si no em dono un ordre per escrit, no passa. Diu, bueno, però això no pot ser. Això... Diu, no, no. Diu, a mi el fulano de tal del comú m'ha dit que no passés ningú. No em va dir ni el cap de govern. Diu, per tant, si aquell senyor no torna a dir-me el contrari, vostè no passa. I, bueno, llavors vam prendre cafè. Tenia un termo de cafè allà. Vam prendre un cafè i vaig marxar. Si baixaves a Andorra, estava allò tant de fang, de brotessi, que se n'havien portat de troncs i de coses pels puestos, que hi havia una mica de forat allí, i, bueno, joieries i tot, i cap allà em portessin coses, i cosa horrible, vaja. Es va muntar el somatent, i em sembla que era, no sé, un company del comú em diu, aquells dos xicots que hi ha allà, al tanto, que roben. Fem els equips i dic que vosaltres dos avui descanseu, perquè tota la setmana que sortiu, això era el segon o tercer dia, no? I no hi aneu avui. Vale. Doncs al cap d'una hora em van amenaçar que em pelarien els dos tios aquests, que no eren d'aquí, no sé qui eren, eh? Hi havia molta, molta gent que el que els interessava era més tot al voltant del riu, a veure si trobava joies, trobava coses, radiocassets, ho agafava tot. Jo me'n recordo que semblava una professora de gent a les voltants del riu, a partir del dilluns que havia baixat de l'aigua, i allò no trobava jo correcte allò, perquè clar, molta gent va perdre-ho tot. L'afectació dels aiguats al banc va ser, especialment en aquest edifici, de fet va ser l'únic, va ser important, no? Perquè el riu va trencar per l'Hiper Andorra, que va ser l'establiment més afectat, i va venir en direcció cap aquí. Llavors aquest va ser un dels edificis més afectats de tota aquesta zona. Sí que és cert que també a darrere, a l'Aigüeta, va haver molta afectació, però aquest edifici de l'Avinguda Meritxell d'aquesta zona va ser dels més afectats. Jo recordo que l'aigua pujava més o menys a l'altura dels taulells del mostrador, és a dir, devien tindre una altura de quasi 2 metres, i es van dur tot, es van dur els pocs ordinadors que teníem en aquella època, el 82, es van dur papers, es van dur el mobiliari,
evidentment, tota la part del sòtan va quedar absolutament inundat i la caixa forta, tot el tema de les caixes de seguretat de clients, els bitllets, documents, tot això va quedar molt, molt afectat. El que es diu la cartutxeria ho van perdre tot. Les armes que diríeu això, allò es va salvar, perquè es van tenir temps de treure-les. Però el de més es va perdre tot. I, bueno, després, llavors, com vam passar d'aquest aiguat, les veïns van tornar a recuperar la gent, van dir que de limpiar les coses, arreglar-ho, i tot això, i nosaltres aquí també vam haver de fer el mateix. Bueno, van vindre els amics de la família, vam estar una setmana aquí padejant i traient i netejant tot, com vam poder. A més, el Renault 6 que ens havíem trobat aquí i el meu pare amb el que havíem guanyat, el primer cotxe que li va regalar a ma mare va ser un Mercedes, i és un Mercedes que sempre dormia al garatge, justament aquí al Jedid Center, i aquella nit, per mala de onces, el vam aparcar aquí a l'Hiper. És que la típica foto que es veu d'un Mercedes verd amb el pal de la llum a sobre aquí a la cantonada de l'Hiper, aquella era el nostre cotxe. Que vam aprendre els dos cotxes i tot el de la botiga. És a dir, dintre la desgràcia, que van ser-hi ben entès, encara hi va haver, diguem, entre cometes, certa sort, no? Després hi havia un pàrquing aquí darrere, que vam dir, bueno, a veure què haurà passat aquí també. I per sort no hi havia ningú. És a dir, que va haver un parell de persones que van desaparèixer, la família Viusà, que eren quatre persones, que aquests es van matar baixant de la Massana, i el pobre Madeu Rossell, doncs, bueno, doncs que va passar el que va passar. Que tenien que baixar fins a la frontera a buscar un cadàver. Nosaltres no sabíem qui era, només un cadàver. Des de la caserna de bombers fins a Santa Coloma vam anar amb l'ambulància, allà la vam tindre que deixar perquè hi havia una bassa molt gran de l'aigua, fins a la frontera. Només hi havia el bomber i jo. I per agafar el cadàver només portàvem un llençol, només un llençol. Jo personalment vaig agafar el cadàver estava embolicat amb una bossa gran de plàstic, ho vaig destapar i ens vam trobar que era la nena. La nena, molt petita, d'uns 10, 11 anyets, o potser una mica menys. Veure aquella nena, tan petita, despulladeta, perquè l'aigua el primer que fa és despullar-te. I jo tenint una filla que era més o menys d'aquella edat, em va agafar... Encara me'n recordo i... És molt dur, molt dur. A mitja tarda ens diuen que tenim d'anar fins al càmping que abans d'arribar a casa Mercedes, que s'havia trobat a l'home. Vam arribar allà i en pic vam veure, ja estava la policia, el riu feia com si fos una illa i només es veia el cap de l'home. Veient que no es podia treure perquè ja s'hi feia fosc, el jutge va dir a la policia que les taquessin per por de que no, el riu no se'l tornés a marxar. Llavors es van estacar i l'endemà, dimarts, a les 7 del matí, ell ja va fer l'aixecament del cadàver, el jutge. Llavors vam arribar el dimarts pel matí i fins a migdia no es va poder treure perquè l'home havia fet un forat, o sigui, havia caigut dins d'un forat i estava dret. I només es veia el cap. I clar, la policia van lluitar lo impossible per poder treure aquell home del puesto, fins que es va poder treure.
cèl·lula de crisi, que es diu normalment quan hi ha aquestes coses, que es va muntar al Comú d'Andorra, a mi em van cridar, diu, tu, el camp d'aviació d'Andorra era aquí, l'estadi, el camp del Consell. I llavors vam començar a fer la naveta, Andorra, seu, seu, Andorra. I, clar, l'helicòpter cabien tres persones, quatre màxim. Llavors dic, jo ocupo una plaça, no tinc per què acompanyar aquesta gent. Poden baixar perfectament. Llavors em van enviar a la seu. Quan jo vaig marxar del camp d'aviació d'aquí, la persona que hi van destinar va ser el senyor Jaume Bertomeu. A l'aeroport de la Seu hi havia moments que semblava dels helicòpters amb direccions diferents, és a dir, a nivell comarcal de l'Alt Urgell, però també a nivell ja de fer aquest pont aeri entre la Seu i Andorra. Jo recordo els Chinooks, aquells famosos, aquells helicòpters tan immensos, amb aquells dos grups d'hèlics que tenen, no? Els aficionats anaven allà i estaven moltes i moltes hores, per no dir torns de pràcticament 24 hores, allà pues, fent cridades, trucant a disposició de les autoritats, parlant amb gent que volia tenir informació sobre nosaltres donant informació a fora del que estava passant, perquè es van tallar totes les comunicacions i l'única manera que tenia Andorra de comunicar amb l'exterior era, doncs, en gran part a través de nosaltres. I, bueno, ja estava molt al dia de tot el que passava gràcies, doncs, a les emissores aquestes d'aquí, que aquestes són justament les emissores que en aquell moment estaven operatives, el que es portava en aquell moment. Avui en dia han canviat molt, són més electròniques, més digitals, bueno, en fi. Però aquestes dues emissores que durant aquells aiguats van estar operatives hores i hores i hores en torn de gent que anava allà voluntàriament, doncs, a parlar i parlar i parlar i fer llistes i comunicats i els anaven passant a les autoritats. La reconstrucció, jo recordo que va ser... Jo sempre dic que al cap d'un parell de dies, que no sé d'on van sortir, la immensa quantitat de camions, excavadores, bolquets, era, no sé, suposo que, evidentment, van sortir de les empreses de construcció, de tot el material que hi havia llavors a les obres, però era brutal. I en un moment van aparèixer camions, excavadores, i tothom se va posar a treballar. El primer mes va ser únic exclusivament per restituir els serveis bàsics. Després es va continuar treballant, restituint tots els llocs on s'havia fet malmès, i va passar durant mesos que es va estar treballant amb el dragatge, amb la canalització, i després, posteriorment, anys, perquè es van anar fent per fases, perquè tot era un treball molt important. Va ser extremadament ràpida, perquè tots els industrials d'aquí, serveis públics i de la construcció, van posar a disposició del govern tota la maquinària i es va anar realment d'una manera rapidíssima. A nivell públic, la reparació de tots aquests anys va costar l'ordre en pessetes de llavors de 1.350 milions de pessetes de la reparació dels anys. Van fer una planificació també llavors a mig termini, diria, 10 anys vista, el que es tenia que fer per intentar evitar que passés un esdeveniment similar, i això es va valorar entre el que era canalització de rius, arranjament de carreteres generals i secundàries, col·lectors, depuradores, que valdria una inversió, tenia que fer una inversió de 7.500 milions de pessetes de llavors, eh? O sigui, que transformat en euros d'avui potser seria, en pessetes quasi seria el doble, tenint en compte que ha passat 30 anys. El primer sopar que vam fer en família van ser uns amics de Sant Julià que van vindre amb un plat de gnocchis, que són els millors gnocchis que he menjat mai. Ja sé que ets fort, que ho superaràs, tu has de menjar tot sol. El Joan Samarra ha pujat amb un camión repartint, no sé si que repartia menjar, el Pepito Torrallardona, que tenia la fàbrica d'aigua,
pacs d'aigua, però per tot arreu. En aquell moment, ni ets de dretes, ni ets d'esquerres, ni ets de... ni parlem de religió, ja. Tothom es posa a mirar de solucionar i ajudar la gent que està en perill. Vaig constatar la solidaritat en aquest moment del poble andorrà, de tots els ciutadans i residents, i allí pues, em va fer modificar alguns prejudicis que tenia amb persones que em pensava que no podrien arribar a l'extrem amb actes realment, entre cometes, heroiques, que jo no els hi feia aquesta faceta. Aquell dia era tot ull. M'he emocionat.